La Diputació te informa. Estàs jubilat i vols gaudir del programa de viatges Castelló Sènior de la Diputació de Castelló? Presenta la teua inscripció a la pròpia Diputació, a OfficeAMS o a través de la seu electrònica i gaudeix de la província. Diputació de Castelló. 135 identitats, una província única.